But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Bé, doncs vaig començar posant por perquè no sabia com era tot això i doncs ara veig que amb força i valentia ho aconsegueixes tot i sé que aprovaré aquest mòdul. També vaig començar amb por, però ara he vist que amb esforç i voluntat s'aconsegueixen les coses. Jo al principi estava una mica insegur perquè venia de vacances i no sabia molt bé com trobaria, però ara, després de 2 setmanes de curs, estic bastant segur, ja que m'he trobat una classe on em sento molt segur i molt acompanyat. Jo al principi del curs em sentia com si estigués molt insegura i que no podria superar o que no tenia forces per superar aquest curs, i ara em sento molt segura de mi mateixa també perquè la meva classe m'agrada molt i hi ha molt bon rotllo. No tenia pensat fer aquest cicle. Tenia la segona opció i com que em van acceptar pensava que no m'agradaria, però ara m'està agradant molt i m'agrada. Jo, al veure que feien un cicle del que jo volia fer sense haver de passar per batxillerat, em vaig posar molt emocionada. El primer dia hi havia molts nervis, però ara em sento molt còmoda i he après el que portem moltes coses que abans no sabia. Al principi va ser una miqueta difícil adaptar-se a l'horari i a l'institut, però una vegada aquí amb el teu nou grup d'amics i tal, és molt còmode estudiar i sé que podré aconseguir-ho. I sé que volarem lluny. Esforcem-nos cada dia i aconseguirem els nostres objectius. You think I'd lay